Avui, l'aplicació de Tinder ha presentat una nova característica que assegura revolucionar la manera com trobem parella. Cansat de no trobar la teva mitja taronja? Cansada de primeres cites on t'adones que no teniu res en comú? Tinder presenta una nova característica, el matchmaking biològic. T'enviem un kit perquè recullis mostres genètiques. Escup, rasca't la boca. Gràcies al qual analitzarem les teves dades bioquímiques i trobarem la persona genèticament perfecta per a tu. Ara sí, fins i tot els lletjos trobaran l'amor. Ostres, la Irene a Tinder. A veure què diu. Parlo amb stickers. No sóc la foto de perfil, però segurament estic igual de boja. Hiperactiva que no hiperactina. Si no te la del pa, no sigues. Next. Va, li vaig a fer like per les risses. Apa, mira, si està el Toni a Tinder. A veure què t'he posat a la descripció. Encarbassat fa el capot. No et sé llegir la carta astral, però sí l'article científic més citat del dia que vas néixer. I probablement té més a veure amb la teva personalitat. Que pedant que és. No sóc tan pedant en persona, evidentment. Ai, doncs mira, li vaig a posar like a veure si fem match. Toma! Sí! Ostres, hem fet match amb la Irene. A veure si parlem de la nova funció aquesta del Tinder. Vale, envio un missatge. Hola, guapa. Vols que fem un cafè i parlem? Emoji, fueguito, fueguito. Som-hi! Ens veiem a la hipòtesi absurda i xerrem. Emoji llengua, emoji berenjena. It's a match! La hipòtesi absurda. Increïble, molt bé. Amb Toni Bertole i Irene Oceara. Bueno, ja està, és insuperable aquesta manera de començar el capítol d'avui. Benvingut a la Toni. A la Toni absurda, anava a dir. El Toni absurd, sí. El A Toni la pedant. hipòtesi Ha pujat la absurda. temperatura, Ha pujat, estem... Toni, que hem fet match. Hem fet match, però Irene, em sap greu, però tu i jo no enganxem per res. Però ho dius perquè per la hipòtesi absurda. És la prova. Hauria de ser... sí, hauria de ser una Jo- hipòtesi molt absurda, la nostra. Jo avui volia lligar una mica amb tu, la veritat. I quan no? Ai, Déu meu. Bueno, Això ens ho has dit, que semblava que estiguéssim lligant. Jo no ho entenc, estem fent ciència. Va. Però no t'agrada el tema d'avui? és divertit. He de dir que Sí. sí, jo no soc un expert de l'amor, però tinc moltes ganes d'aprendre'n i si és una oportunitat per fer-ho, doncs... Tens ganes, d'aprendre a xigar, a tenir aquest art, no? Sí, De aquesta... les paraules. M'explicaràs de això? seducció. M'explicaràs com... Jo t'explico perquè... Tu lligues molt, Irene. No, jo el que passa Tu és no, que no. la gent pensa que lligo molt. I o sigui, lligues molt, pensa- perquè, evidentment, estem O basats. sigui, el problema és que jo sóc extrovertida i llavors de cop començo a parlar i Veus? vinga, Bueno, i vinga. Aleshores, Faig- d'aquí millor aprendre sobre l'amor i la seducció que... També potser penso que faig match, en veritat no. El que et diré és que jo sé, Toni, que cadascú lliga amb la seva personalitat. No? Sí, això és I jo sé veritat. que tu ets molt científic. Sí, és veritat. Ets científic? Sí, no, malauradament ho soc, sí. Jo soc més, què podríem dir? Arte. Soc art. Ets vale? divulgativa. No se m'ha d'entendre, se m'ha Sí, d'estimar. una escultura. Una escultura d'art contemporani. Sí. Però llavors jo t'he portat l'amor de forma bioquímica, perquè tu puguis entendre la ciència que hi ha. Vale, perquè ara, sobte, no, aquest Tinder sembla Sí. que ens diu que si jo foto aquí un gapo... Sí? Perdó, sí. Perdó, perdoneu. Sí, això també ho pots fer en el sexe. Que asc. Bueno, acostumeu-vos, d'acord, el to d'avui serà aquest. Som-hi. I sembla que pot fer una traça bioquímica, no sé Sí. quantos, de la nostra saliva i fer-nos un match perfecte. Sí, això diu que a través de la genètica, no, en teoria, bueno, No tinc ni idea. d'analitzar... Jo, sí. si m'ho expliques, tu Jo- ho saps explicar una mica Bueno, o què? jo he indagat, Vale, per, has indagat. per veure si Vale. ens podien trobar el match, perquè Vale. total, també no sé si t'interessa trobar el match, perquè jo, la veritat, ara estic en un moment que em pilles que no vull D'estabilitat, trobar match. tranquil·litat, perfecte, doncs ja està. Bueno, no d'inestabilitat, Bueno, doncs hem de saber Sí. com fer match per tal de Sí. no fer match, Per d'acord? tant, Hem de saber com evitar Clar, coses. anem a veure què és l'amor. Perfecte. Què passa? Que quan nosaltres parlem d'amor, què et ve al cap? Amor. Pues... Bueno, anava a dir, no sé què et ve. Els A veure què Bridgerton. t'haurà vingut al cap. Sí, uf. Bridgerton, amor romàntic, som fans de Bridgerton, no? Ah, vale. Però Sí. l'amor, bueno, hi ha moltes maneres de definir l'amor, però sobretot consta del desig sexual, Vale, l'amor romàntic, que és el que sovint parlem, i l'afecció, vale. que per si algú està perdut seria l'apego en castellà, però aquí parlem català. Vale, que és com una mica l'estima més
Sí, com aquesta No estima romàntica, d'intimitat, no? sí, De una sexe mica. afectiu. Vale. Llavors, el desig sexual et permet, doncs, buscar, mirar com està el mercat i buscar tot el ventall de parelles, Molt bé, no? és una expressió És molt bonica. Bueno, és que el molt mercat està molt anticapitalista. malament, després parlarem, però bueno. Sí, una mica capitalista, no? Ara hi ha una mica de consumició de cossos. Bueno, però per això l'amor romàntic et permet concentrar-te en una única sola. Sí, perquè persona. això també és ideal, no? És aquesta monogàmia Sí, i tal. la monogàmia, que funciona superbé, ningú és infidel. I després hi ha l'afecció que et Avui permet... parla des de... Parlo des de la infidelitat. El menyspreu cap a la naturalesa humana, I després aquesta afecció, vale, que et permetria quedar-te amb la parella i diries, per què ens volem quedar amb la parella més temps? Doncs, Sí, no? Perquè cert temps. sí, o sigui, a priori l'amor, no? És allò que diuen, no? Que l'enamorament aquest, les papallones aquestes desapareixen, no? Una mica, Clar. potser té una explicació bioquímica, no ho sé, ja Que m'explicaràs. desapareixen les papallones. Ah, l'amor aquest, vale. Sí, no? sí, Aquesta... sí. Clar, Per això hi ha d'haver l'afecció, perquè si no tu et separaries i qui cuida dels teus fills? Bueno, després es pot cuidar dels... amb pares separats, no passa res. Bueno, Bueno, sí, indiferent, no entrem otro tema. en comunes hippies. D'acord, doncs tenim amor, Sí, sí, que hem parlat d'aquest amor romàntic, i és aquest Mhm. una mica el que volem parlar avui, no? sí, exacte. Vale, perfecte. Però clar, implica moltes coses, Implica molts mecanismes emocionals, conductuals, socials, genètics... Vale, llavors, per quin vols començar? Jo crec que vull començar per endocrins. Endocrin, què és aquesta paraula? Sí, té a veure amb les hormones, bueno, que és aquesta paraula amb Ah, el vale. cervell. Ah, vale, les Tot el hormones. que regularia les nostres funcions biològiques, podríem dir. Vale, que són aquelles proteïnes, aquelles molècules que fan coses, Sí. no? I es mouen per allà dintre del cos i fan que I fan, sí, regulen el comportament et fan del... estar bé, et fan estar malament, bueno, et fan sentir també, et fan Vale, no? estar molt bé, implicat a en la tope. vida. Vale, doncs de quina ens parlaràs Bueno, avui? no sé si hi ha alguna que et vingui al cap a tu que hagis sentit molt a parlar. Home, sí, amb l'amor hi ha la dopamina, La no? dopamina, Sí, exacte. La dopamina és la que més parlem. N'hi ha d'altres que després parlarem perquè és una mica un còctel, però podríem dir que és la droga de l'amor. Droga literal, sí, perquè sí, és veritat, poca broma. Sí, és veritat que pega fort, Sí, Pega fort sí, i deixa sí, ressaca. Sí. Deixa ressaca, bueno. Deixa ressaca important. Ai, sí. No, és que no m'he enamorat, però podria. A veure... Hòstia, espero que els teus ex no estiguin escoltant aquest capítol, perquè Sí, sisplau, no escolteu el capítol. és una patada dura. Vaig deixant cadàvers restaurats. No. Llavors, la dopamina què és? És un neurotransmissor. Vale, llavors, paraula. neurotransmissor. Què és un neurotransmissor? Què és un neurotransmissor? Sabem que nosaltres tenim diversos sistemes, hi ha un que és el sistema nerviós. Molt bé. I aquest sistema nerviós tenim les neurones que serien les cèl·lules principals. Sistema nerviós, que és el cervell, la Sí. columna... No la columna, no, la mèdula espinal, sí, totes la les columna terminacions nervioses, que... Vale, perfecte. Sí, Molt bé. és el que ens faria sentir, regular, moltes Molt bé, funcions. perfecte. Clar, llavors, les neurones no s'estan tocant, com pensaven, sinó que es comuniquen Mhm. mitjançant, missatgers. A veure, tocant s'estan Bueno, tocant. sí. Tenen de ser dendrites, no? Aquelles Sí, ramificacions refereixo- superllargues que es van connectant els uns als altres i van passant allà missatges elèctrics, no? Plum, Exacte. plum, plum, plum. Diguéssim que com aquest Estoy contacte caliente. hi ha la Què? sinapsi, no? El Sí, la contacte. sinapsi, molt bé, el Vale, contacte, no? Sí. Allà, també tenen... Vinga. Diguéssim que si jo sóc una neurona i tu ets una neurona fregida, pues jo et diria, ostres, et vull dir que hi ha un projecte en mans, saps? I Vale. en lloc de dir-t'ho directament a tu, Vale. utilitzo un missatger. Ah, Seria vale. un neurotransmissor. Ah, vale. Jo una mica entenc que el neurotransmissor la funció que fa és ajudar a aquest missatge elèctric, no?, que hi ha entre neurones, no? Una Exacte. mica, doncs, Sí. li dona candela. Sí. Vale. I en aquest cas regula el plaer. I és aquesta sensació de recompensa. Què passa? Que, regula moltes Sí coses, que recompensa, també. sí. Sí, per això la droga també funciona així. Vale. Però, regula l'humor, l'atenció, els moviments. Per això també, de fet, la gent que té TDAH o Parkinson té problemes amb la dopamina. Sí, Vale, jo perquè- crec que tenia un problema amb la dopamina. Sí, jo crec que en tens És per massa. això. Sí, jo també ho crec, després No et diré, perquè després Vale, hi ha una vale, altra cosa. ja en parlem, Sí. ja en parlem. Però està bé, perquè aquests estímuls també ens fan aprendre i tot això. Vale, no és l'única substància química. Xan, xan, xan. Vale, o sigui que tenim un la dopamina, que és la còctel. que coneixem tots, no? Sí. Que allà on regula l'amor, la passió, que quan estem allà enamorats, tum, brum, allò, ja tenim dopamina per parar un S'omple tren. el cervell de dopamina. Però no és l'últim, no és l'únic. No. Per Vale. exemple, també hi ha l'adrenalina. Estic aprenent molt, Estàs eh? aprenent? Sí, Estic aprenent moltes És que jo també he après molt i m'ha agradat molt. Molt bé. Adrenalina.
Digue'm. Vale? Sí, També... Però aquesta no és quan et venen a menjar, et venen a fer mal? també, o t'estan perseguint, però és la que provoca aquesta sensació de nerviosisme. No sé si us ha passat això de tartamudejar una mica, cada cop t'acceleri el cor. Sí, quan pares amb el crash, no? I el tires el missatge aquell, ui, el cor està una mica bategant ràpid, eh? Vale, jo t'he dit que si m'agrada algú, no sé lligar, no m'ha d'agradar. Literal, Sí. És un rotllo. Veritats com temples. És veritat, quin deu ser el motiu? No ho sé, aquest, l'adrenalina. L'adrenalina que no deixa passar la dopamina, està ja en modo supervivència. Sí. Perquè potser ho veus com massa platònic, no?, en aquell moment, i penses, jo, que soy un simple mortal, davant d'aquesta persona. Perquè... No, i després l'interessant és el que acaba tenint més... Perquè a l'altre, no sé què, Sí, i vas sí, parlant home, més que amb no l'altre i t'has dius... fixat. Els crashes mai, no, els Exacte. crashes són mala A més, decisió. Quedeu-vos a veure amb per els què són bons. crashes. Exacte. Vale, llavors adrenalina. Què Vale. més? Oxitocina. Vinga. Vale, que Aquesta era... a l'orgasme, vale? Ah, sí? Quan Alliberes, orgasmem, alliberem oxitocina. Que Vale. va bé pel mal de regla, xiques. Però també pues, amb les abraçades, les carícies, els petons, i no sé si ho haureu sentit, molt típic, després del part genera molta oxitocina, que és Vale. aquest benestar, en contacte amb el fill. Vale. A l'esport també, Sí, no? sí, després això... Em sembla que també és dopamina, l'esport, Sí, endorfines, sí. Vale, sí. També sí, les sí. endorfines, vale? Que són les hormones de la felicitat. Vale. O la serotonina. Bueno, en general, tot vindria a portar aquesta felicitat o aquestes ganes de buscar sensacions de plaer o... M'estic fent una mica d'embolic, eh? Vale, no Hi ha passa moltes res. coses diferents, Vale, jo t'he dit, tot acaba amb... Ina, tots sí. són com, sí, com... Ines. Hi havia una que era com la de la metamfetamina. Bueno, no passa res. Vale, que home, són jo molt imagino ja, semblants. imagino. Sí, drogar-se una mica és enamorar-se. Sí. O al revés, jo diria més aviat al revés. Què passa? Que clar, hi ha la sensació de plaer quan tens la persona, Vale, però clar, què passa quan se'n va aquesta persona o no la tenim accessible? vale. Que tot és fosc. Ansietat, tot és fosc, Sí. obscur, taciturn, no ens podem concentrar, saps? És ben cert, és ben cert. Avui estàs dient veritats com temples, eh? Sí. No, perquè és com que inhibeix que segregui serotonina. Això passa, quan se'n va d'altra persona... Ah, vale, ja la serotonina no surt. O sigui, Sí. la serotonina vol contacte, vol Sí. toque. Bueno, no passa res. És normal aquesta obsessió que us crea la falta de persona. Vale. Tot és Per solució. tant, no estàs boja, són les hormones. Molt bé, perfecte. Vale. perfecte. Però, curiosament, tot i que tinguem aquesta capacitat de sentir, d'amor i d'enamorar-nos, Vale. s'ha estudiat les parts del cervell i hi ha més parts del cervell que estan dedicades a la guerra que a l'amor. Ja. Per això, Sí, per això potser vivim... Bueno, per això no s'acaben mai les guerres. Sí. Però concentrant-nos directament a la Sí, parella o a l'amor... anem a parlar de l'amor. Um, Llavors, una pregunteta, que et faig. Sí, Aleshores entenc que tenim tot aquest còctel, sí. còctel Mhm, d'hormones i d'ines i de coses, mhm. que una mica doncs, ens dona aquesta recompensa, no? Suposo, de, Sí. al final jo suposo que imagino que he de reproduir-me, no? Per poder deixar el món la meva descendència genètica, no? I això, doncs, aquestes hormones volen recompensar-me això i volen que jo ho busqui, no? Per tal de tenir aquest plaer. Llavors, bueno, m'agradaria que m'expliquessis una mica, no? Quina utilitat tenen totes aquestes hormones de les quals estem parlant? Que no sé si és això que t'he dit o és alguna altra cosa. La utilitat. Bueno, O això, no, o... jo simplement anava a dir que això causa més inestabilitat a les parelles, perquè al final, vale. de vegades tenim més regions que et fan és actuar abans de pensar, i Vale. això vol dir que si tu t'enfades, el que faràs és cridar a la persona, en lloc de pensar, ostres, potser... Vale. Bueno, indiferent d'això, no passa res, Toni. Vale. Has canviat de tema? Jo ho accepto. No passa res, si vols després. No. Vale, per què té sentit no enamorar-nos o buscar una parella? Vale. Pues no ho Sí. sé, per això, no ho sé. Jo entenc que Quina? això, jo crec que aquesta descendència genètica. Sí, no? exacte. Tu el que busques és una manera de continuar-te tu mateix, genèticament, i Home, per al això final- no ho pots fer tu sol, perquè no ets asexual. Bueno, Sí, és veritat. ets asexual. No ho soc. No, està bé. Pots seguir, Però no et pots pots reproduir tu mateix. seguir. No, exactament. No. Bueno, que és fem a diferent, que és través del diferent que ser podcast. asexual, d'acord? Ai, m'he confós. Són conceptes diferents. Jo què he dit? No, jo crec que ser sexual no, és no tenir un desig sexual per cap persona, entenc, no? I ser... La reproducció sexual La reproducció, es diu igual. Sí. Vale, no, jo em referia a si et podies reproduir tu mateix. D'acord. No volia... No, de sobte heu sortirà pensat aquí que el Toni i jo un tenim... esport aquí de meva i sortirà aquí un mini Sí. Toni.
No. Per gemmació no em reprodueixo, no. Jo tampoc. Llavors, encara que tu pensis que no vols tenir fills o que no vulguis... Està traient una gemma, ella. Està traient Una mini Maria. una mica de minimox Maria. Tot bé? Vale, tornem. Llavors, bueno, és una manera de l'evolució de dir-te vull continuar. A veure, sí, jo entenc que si tu tens en el passat dos espècies, no? I una no té aquest sistema nerviós d'hormones i tal que l'alimenten, no? El porten a voler-se reproduir, doncs no reproduirà perquè no li ve de gust, perquè no sé, no és còmode, no sé. Sí, bueno... I llavors, clar, com no reprodueix, l'espècie és la palma, no? Clar, és com funciona l'evolució, al final. Sí, clar, o sigui, el que vol és mantenir la vida, no tant la vida d'un individu, sinó l'espècie. Sí, exacte, no? Jo entenc que al final les espècies que han sobreviscut són les que han tingut aquests mecanismes per tal de, fornicar. I clar, si tu tens 4 fills i jo en tinc 0, qui continuarà més aquesta descendència genètica? Sí, has d'anar en compte que això t'agafa algun racista i ja et trobo algun comentari d'això. Per què? Què dic? No, res. Perquè no volem tenir fills? No, que sí que hi ha gent que té molts fills. Bueno, jo tinc 3 germans, si voleu, em podeu criticar. Clar, llavors, o sigui, és evident que nosaltres busquem aquesta parella, no? La mitja taronja, etc. És a dir, d'alguna manera dins del cos ens diu que ens volem continuar-nos. Però clar, aquí ve amb qui volem continuar-nos, no? Com triem aquest ADN o aquest material genètic? Perquè és veritat. Es barreja. Sí, jo sí que sé que hi ha una cosa, no? Que és, per exemple, el motiu pel qual, no sé, en els temps passats, no? Els Borbons, per exemple, els Habsburg sortien així amb un nas raro, no? Perquè, es reproduïen molt entre ells, no? I llavors hi havia poca variabilitat genètica i això es sap, no? Doncs que està correlacionat amb tenir certes malalties, no? Com es deia això? Hemorranes, anaves a dir. Hemorranes. No, hemorràgia tampoc. No, la hemofília. Hemofília, això, sí. Hemofília, que sembla més aviat una filia sexual que no una malaltia. Sí. Bueno, venint del rei, no ve del rei, però em sembla que la família sangre azul. Sí, exacte. Llavors jo entenc que l'espècie al final el que voldrà és aquesta variabilitat genètica, no és tenir diferents gens per tal de, jo què sé. Sí. No tinc ni idea. És que jo tinc un cas, però no sé si el vols parlar ara o no. És que és un cas supercuriós. Tu com vulguis. Jo estic a les teves mans avui. Bueno, és que Toni, m'estàs canviant el meu discurs, però jo m'adapto al discurs del Toni perquè hem de connectar. Home, hem fet match, Irene. Ja és que hem connectat. Vale, és un cas que jo explicava al Cosmocaixa perquè m'ho va explicar la germana de la Cris, que ja feia... va fer coses de... corregeix-me, germana de la Cris, si no vas fer coses de neurociència. Sí que ho ha fet. Vale. Recordem que una mica el que estem intentant és entendre com pot funcionar aquest algoritme, no? Què és el que a priori seria el match perfecte, no sé si per mi o per l'espècie, jo què sé per què. Però intentem entendre-ho. Llavors, com escollim persones o quin exemple em vols tirar? Una cosa seria la química sexual, no? Sí, després diré com de qui ens enamorem, però directament que tu entres a l'estat i dius... Tu vols parlar amb qui folles millor? Amb qui et ve de gust follar. Vale, d'acord. No qui està bo, amb qui folles millor depèn de la pràctica que tingui la persona. Llavors, va haver el cas de Klaus Wedekind, o com es pronuncia, vale? Wedekind. Que va estudiar el complex principal d'histocomptabilitat, que amb les sigles MHC, que és un complex de gens, és un conjunt de gens que és important per al nostre sistema immunològic, doncs per matar els antígens, vull dir, per als patògens que ens entren, no? Poder-los fer fora o, exterminar, queda una mica lleig. Fora. Llavors, cadascú té aquest conjunt de gens amb la seva genètica diferent. Llavors, el que va fer un estudi, que és que va agafar joves voluntaris que no havien de ser fumadors i els hi van donar samarretes de cotó i havien de portar durant 48 hores. No es podien dutxar, sort que no vam estar allà, ni posar-se desodorant ni perfum, és a dir, havia de ser la seva olor corporal. Devien ser tacos o alguna cosa. Sí, no sé si hagués tingut èxit, és igual. Llavors, aquestes samarretes els hi van portar 49 dones, jo pensava que eren embarassades, però després he llegit que no. Llavors, com a dona havies de dir de l'1 al 10 quant treia aquest home. Només olorant les samarretes. Jo no sé si m'hagués volgut participar. No, jo segurament. Haig de dir que a mi l'olor corporal sense el desodorant m'atrau també. Llavors, el que van veure, amb el que es pot veure amb 49 dones que van fer l'estudi, és que triaven aquelles olors dels homes que tenien aquest conjunt de gens més diferents a elles. O sigui que justament no es buscava una mica aquesta variabilitat genètica que deies, no? Clar, variabilitat genètica en la immunologia. Per què? Què passa? Amigo, vale. Si tu tens un tipus de mecanisme de defensa i jo tinc uns altres, i ens juntem, el nostre fill segurament tindrà més variabilitat, o inclús potser els dos, o potser més. Llavors serà més fàcil que sobrevisqui les malalties.
Bueno. És molt fort, això. però- Això és la conclusió que van arribar. Vale, per sí. tradició Amb 49. Per tradició popular, pols oposats s'atrauen, no? Que això es diu molt en l'amor. Sí, bueno, Sí, clar, sí, és que sí. potser té una vessant... Sí, no, potser... tinc un sí, rot, no, tinc pot un rot. ser. Et sembla Tira-te'l, atractiu? tira-te'l. Bueno, s'ha manat. No, ja està, s'ha Pues ja manat, està. era molt petit. Vale. És que m'ha semblat molt fort, aquest cas. Sí, és un cas, no? Sí. L'olor a mi... T'atrau, cuidado. eh? Sí. Vale, a veure. Home, El Toni m'està mostrant el seu suac. La seva xella. Vale, llavors, sembla, no?, que l'evolució una mica el que ens ha portat a fer, no?, és a buscar aquesta variabilitat doncs, immunològica, genètica, bueno, sembla que hi ha aquests estudis que ho reforcen, vale? Això seria com parlar directament del desig sexual, no? Que et prové, però després hi ha l'amor romàntic Vale. una miqueta. I però una pregunta, eh? Sí. Llavors, creus que això més o menys podria donar una miqueta la raó a Tinder o què? Sí, sí, però depèn del que busqui Tinder. Sí, podria no trobar aquest desig sexual, potser Vale. més ràpid, però vull dir, perquè no només depèn d'aquest conjunt de gens. Ja. Però clar, una cosa és el desig sexual i que tu et vulguis, anava a dir, Ja. xuscar, Ja. follar una persona, i l'altra és que tu vulguis una relació i pugueu mantenir la relació. Ja, tens raó que són coses diferents, no? Sí. Tens raó, vale. De fet, llavors, després ve aquest enamorament. Vale, llavors, entenc Sí. que potser Tinder, potser amb aquestes funcions més químiques, Sí, no? podria trobar Potser- algú que t'atrau, però és que tu també pots trobar algú que t'atrau, m'entens? Veient... Sí, que em torni el like ja seria un altre Sí, tema. vull dir, Però... ok, gràcies. Vale, perfecte. Molt Vale, bé. llavors, No m'ajuda. doncs no volem aquí només un liu d'una nit, no? No. Volem... Bueno, jo sí, però vale. entenc que la gent no. Aquí Sí, no, jo no soc molt d'això. Vale, llavors, que si volem enamorar-nos, no? Què implica? Què implica? Sí, Sí. exacte, gràcies. O sigui, hem de tenir en compte que més enllà de la química també hi ha una qüestió cultural, no? Vale. Pues, a nivell I d'intel·ligència això Tinder de no ho persona. pillarà. No, bueno, no ho sé si tu hauries de fer una enquesta, però clar que no, clar que no. Això el que diem, no? Que el codi postal afecta molt més que el codi genètic. Oh, que bonic. Sí. Sí, totalment. Bueno, que bonic, no? Que lleig, perquè al És una final... merda, és una merda. però la nostra societat funciona així. Però clar, perquè a més, jo què sé, no? El que diu, depèn del barri, doncs hauràs tingut un tipus d'educació, la religió, l'economia que tens, els seus objectius socials. Sí. Llavors, això tu també les expectatives que tu t'has fet d'una persona, no? D'una persona, de la persona que t'agrada, no? És que jo penso que això, si aquesta persona ho té, doncs és molt guai i atractiu. Vale. Molt bé. Però després hi ha la biologia bàsica, el que hem parlat, no? La dopamina. Sí, aquestes coses, no? Sí. Vale. Si anem a la substància, seria la dopamina, la serotonina, la testosterona i els estrògens. Vale. Vale, depèn de quina tinguis més alta, Vale. t'indica com un tipus de personalitat. Vale. En dopamina més o menys ho he Sí. entès, serotonina més o menys ho he entès, Sí. però aquestes de testosterona i estrògens, no me n'has parlat? No t'he parlat Vale, abans, però vale. bueno, també afecten. Bueno, Vale. no t'ho sabria descriure. Vale, no Si pateixis. vols, busco tu. Vale, no pateixis. testosterona... Maria, necessito el pinganillo. Vale, no, mira, Vale. llavors, jo et dic les 4 personalitats i com s'ajunten entre elles, vale? Dopamina Vale. alta. Això t'he de dir que Sí. això m'està sonant una mica horòscop, eh? Sí? M'està sonant una mica jo soc Mullàries i Vale. jo soc Mullàries i Però estic són buscant... gens... No, Vale, Sí, no. sí o sí. vale. Vale, no, jo no, només dic dispara. la meva font, vale? Vale, dispara. Vale, sí, això sí. ho va dir l'Ellen Jo m'ho Fisher prendré... en vale. una entrevista. Vale, si ho diu l'Ellen Sí? Fisher, te'n perdo, no sé qui és, Llavors, però... ella és una Estic dient el seu antropòloga. nom i cognom, per tant... Et diré que és una vol dir antropòloga i oficial. biòloga, vale, que porta 30 anys estudiant. Home, les argument dents de la d'autoritat. Toma ja, vale, perfecte, Vinga. vinga, va, som-hi. Sí? T'ha semblat? Bueno, Vinga. ahir et dic el que diu ella, vale? Vale. Ella va classificar les persones entre els que tenen la dopamina alta, Mhm. que denomina com a exploradors, vale? Que són la gent que busca novetats, riscos... Tu. Jo sóc molt això, Tu ets perquè mira, això. són curioses, Sí. creatives, espontànies, enèrgiques, mentalment flexibles. Sí, És que sóc jo. ets tu. Bueno, mentalment flexible, Vale. bueno. Jo sí. Vale, sí. Com que no? Sí. Que fort, em sembla això. Això és una discussió. Vale, pues els agraden persones com elles. És poc flexible. Vale? Sí, jo això no és veritat, jo no busco persones com jo, però bueno. Vale. Vale. Llavors hi ha serotonina alta, constructors. Això ets tu, Toni, és broma. Però Tradicional, tradicionals, no. convencionals, segueixen Bueno, sí, les normes, realment una mica, respecten sí. l'autoritat, els encanta planificar, Sí, soc. els horaris, les rutines... Sí, Són més soc, religioses, sí, però no sí, té per soc. què. I els atrauen persones com elles. És veritat o no? En el teu cas. Sí. Sí? Que fort, que fort. Sí. Amb una persona ho hem demostrat. Per això, No és doncs mira, estadísticament la ciència està significatiu. dient que, efectivament, Irene, tu i jo no fem match. Ja, sí. molt bé. No, jo ja ho havia pensat. Jo ho estic dient perquè quedi clar, eh? Vale, i després passa, no? Aquestes persones tendeixen al seu mateix i després hi ha
les que tenen testosterona o estrògens alts tendeixen al seu contrari. Vale. Llavors, testosterona altes serien els analítics, lògics, directes, no els que se'ls dona bé més les matemàtiques, enginyeria, música, vale. etc. Vale. I els estrògens alts serien més els que pensen a llarg termini, tenen més imaginació, són intuitius, carinyosos. Hòstia, No, hi ha més dones aquí. M'està sonant molt aquests testos Confien més. aquests testos de personalitat una mica com el dels colors. Sí, sí, a mi també els de la feina, no? Sí. Molt bé, molt interessant. Vale. Llavors, tu pots tenir una persona... O sigui, et pot predominar... Tens una mica de tot, 1 o 2, graus. i al final és un 1 o 2 i hi ha gent que fins i tot el predomina 3. Llavors m'estaries dient que l'Eden Fisher el que deia una mica és que totes aquestes personalitats, no, doncs tenen una explicació més o menys bioquímica, no? Sí. Vale. Segons les teves regulacions d'aquestes substàncies. Sí, voleu aprendre més, d'acord, busqueu l'Eden Fisher, comproveu si tot comprovem. això és... El Toni diu referències. Sí. Vale, però igualment diu que no, o sigui, que et pots passar d'una a l'altra, no? Així com els nens també van creixent. És mutable la cosa, no? Sí. Vale. Molt bé. Vale. Llavors... Ostres, he de dir que m'estàs explicant moltes coses de com podria Tinder funcionar de manera bioquímica. Jo m'he oblidat de si estan passant coses al món. No passa res, Sí, que Tinder canvi, però a qui li importa això? Sí, perquè hi ha... No sé si hi ha notícies d'això de Tinder. Bueno, és igual, després ho mirem. Parlem després, sí. Sí. Vale. Després ho mirem. Alguna cosa més o què? Bueno, després, sí, això seria com si vols a llarg termini, però després llavors la gent parla de l'amor a primera vista, però bueno, això no sé si vols entrar. Vale, sí, potser podem deixar-ho estar. Sí, no passa res. És que saps què passa una mica amb tot això? O sigui, a mi m'estàs dient, no?, que tu deies els motius bioquímics de la cosa, però jo al final trobo que l'amor al final també és una cosa que és molt cultural, és molt social. Sí. Molt... I llavors crec és el que deia abans, això. Del què? Vull dir que a part d'això és una qüestió cultural. Sí, és això del codi postal, no? Una mica... Sí. Llavors trobo que Tinder, d'acord, pot estar molt bé i pot ser aquest anàlisi bioquímic, no? Aquesta variabilitat genètica o el que sigui, però al final hi ha un component social una mica... Important. I no sé, saps? I jo... A vegades és una cosa molt fàcil de veure quan poses, jo què sé, first dates, no? Ai, m'encanta posar first dates. O sigui, a mi s'ha de dir que és dels millors programes de la tele. Estoy en una etapa de quadricensión. Sí, això diu un. És dels millors programes de la tele, és addictiu, és fantàstic. La de temporades que té. És increïble. Però he de dir que a mi em genera una ansietat. Perquè no aniries, first dates? No, jo és que veure una persona que dius, hòstia, que maca, que bonica, que simpàtica... Ai, que li diguin que no. No, sinó que li posin una persona que és terrible, que és oposada. I dius, per què li poseu aquest home? Ai, la incomoditat que et crea veure aquella cita. Hòstia, això és un gran ansietat. Sí. Però llavors, no, veus, jo crec que al final la bioquímica aquí parla moltes coses, però al final també els entorns on t'has trobat, i jo crec que això Tinder no ho sap. Llavors tenim una persona aquí que... Qui? Que doncs, corrobora una mica la meva teoria. Sí? I que ens explicarà una mica com s'ho fa ell per trobar aquests matxos perfectes. Molta app, però aquí ningú encerta millor les parelles que un seixantó basc amb una semblança al Carlos Arguiñano inesperada però gens sorprenent. Al programa de First Dates utilitzem l'algoritme més antic del món, emborratxar-nos fortíssim i jugar a veure quines parelles ens faria més riure de veure i donarien més audiència. Es podria dir que tenim un sisè sentit per emparellar persones. És que la ciència pot dir moltes coses, però nosaltres hem vist moltes parelles ajuntar-se i divorciar-se. I ja sabem el que ens agrada als humans. El morbo. Bueno, aquest Carlos s'hubiera feminitzat, que hem apotat com Carla Sobirana. Sí. Carla Sobirana. Ara ens hem perdut el xist. Bueno, no passa res. M'encanta First Dates. No sé si hem parlat de First Dates. Sí, hem parlat de First Dates. Vale, tornem a connectar. Vale, llavors, First Dates, jo el que veig de First Dates, d'acord, és que a mi la forma que tenen alguns homes de creure que estan lligant superbé és una cosa que em sembla increïble. A mi m'encanta veure el mansplaining, els homes Sí, com el dir... És que a mi me gustan les mujeres segures. És com incòmode, veure First Dates. I llavors és una cosa curiosa perquè veus una mica de la sociologia, de diferents formes que hi ha de lligar, i de com diferents personalitats lliguen diferent, i al final també té molta relació això amb si acabem trobant parella o quin tipus de parella desenvolupem. Sí, exacte, no? Com connectem amb aquesta gent que podríem dir que està al mercat, que a mi m'agrada dir el món del mercat. Sí. Llavors, tenies una cosa preparada, no?, per parlar una mica de com ha canviat aquesta forma de lligar, no? Sí. Clar, o sigui, nosaltres, segons el que nosaltres tenim a l'abast de la societat, no?
i també el que ens han transmès de com ha de ser l'amor, Sí. doncs canvia la forma de lligar. Exacte. Llavors, ara no, tothom està molt pendent de la tecnologia i diuen que és la conseqüència Tinder, de... Sí, clar. Mhm. Tinder és la manera És- de trobar gent. Sí, Que abans doncs, potser era el del teu poble, el que venia de festa major. Sí, És que sí, només sí, es sí. lligava de festa major, per favor. Bueno, per favor, de quin Bueno, agòbio. A mi, bueno, sí. haig de dir que jo no lligo per la tecnologia, també et dic. I què passa? Que hi havia l'única aspiració de les dones abans, no? Era tenir un matrimoni. O sigui, no hi havia tecnologia i A veure, només... això crec que és una mica generalitzar. cultural. Vale, sí, me'n refereixo a el que Sí. es transmetia a les dones. Es transmetia Ah, a les dones, volia. no?, que havia de perseguir, Sí, no? perdó, perdó. Sí, vull dir, jo crec que les dones tenien interessos molt Sí, més sí, diversos sí, i que sí. les acabaven forçant, no? a Exacte. tenir No. matrimoni. O sigui, com que la idea era... La idea és que el seu principal, no?, era tenir un bon matrimoni, tot i que elles no volguessin. Llavors, doncs, s'havien de quedar una mica amb qualsevol i es lligava... Vull dir, quan eres molt jove ja et casaves. No? Vale, I ara ja ha passat una cosa que no és només la tecnologia, vale, sinó que les dones han entrat al mercat laboral. vale, sí, això Sí és... que el prioritari no... Bueno, potser sí, si et vols casar i és el prioritari. Sí, no, que realment no, Està bé, veiem si que vols. realment les dones no és que volguessin casar-se, no? No únicament, no? Sí. Sinó que, bueno, pues, tenien els seus propis interessos Tenien com a persones humanes, no? Eren persones, són persones, i ara se'ns permet ser persones. Exacte. I això fa que, com que el matrimoni no és el més principal, tardem més a casar-nos i tenim més temps per provar parelles. És veritat. Cosa que està superbé, És veritat, sí, sí. Perquè aprens sobre tu i sobre les altres A veure, parelles. és veritat que hi hauria gent que et diria que no està tan bé, no? Sinó que a vegades, bueno, Sí, però pot bueno, però per tema de religió, no estic volem d'acord, entrar. sí, no estic d'acord. Sí, però vull dir que això doncs ha canviat i a més també se'ns permet fer més coses i per tant els joves explorem, no? Molt Perquè bé. no està tan mal vist, Molt bé. doncs hi ha la promiscuitat. Molt bé, llavors el que Sí. em pregunto una mica és, doncs, dintre d'aquesta exploració de relacions que fem, Mhm. també entenc que encaixem en diferents... O sigui, pots explorar de manera, doncs, sexe, o pots explorar, doncs, jo què sé, doncs vaig a intentar construir una relació, no? I a veure com surt. Llavors entenc que hi ha diferents coses que pots explorar. Exacte, sí. Més també si el que dèiem abans, si t'interessa el desig sexual o vols aquest amor Vale, romàntic. vale. Llavors anem a explorar com hauria de ser... Bueno, el que diuen, hi ha teories que Sí. parlen de l'amor i de què manté una relació. Vale, o sigui, una mica de què necessita una relació per mantenir-se, no? I potser també quins tipus d'amor hi ha, no? Entenc? Sí, exacte. Quins Vale. tipus d'amor hi ha segons el tipus de vincle que estableixes. Vale. Llavors, això em parlava... Bueno, hi ha moltes definicions Vale. de l'amor, però nosaltres parlem de Stenberg, que era un Sí, no, psicòleg. jo imagino que una cosa com l'amor ha de ser bastant complicada de definir. Sí, exacte. I a més, vull dir, trobar alguna teoria que s'ajusti a tots els fets, que, No, per això favor. és complicat. Bueno, Vale, anem vale, a... llavors, anem a parlar Vale. d'aquesta, Sí. de com es diu el senyor que l'ha fet o la senyora. Sí, Stenberg. Vale. I Sí, un parla de psicòleg. 3 components bàsiques. Vale. Sí. Que són intimitat. Vale. Això és com un triangle. Sí, Sí. sí. Vale, un és triangle. veritat. Sí. Illuminati, vinga. Va. Illuminati confirmed. Ok, triangle. Vale, Un costat, una en aresta. un vèrtex. En un blau del ring. Vèrtex. Vinga, va. Hi ha la intimitat, Vale, que intimitat. seria el que t'uneix emocionalment, genera sí, interdependència. tenir converses Sí. interessants. Molt bé, perfecte. Després hi ha la passió. Vale. La passió és el que fa que t'atragui. sí, això. T'agrada la passió? La passió. Els Bridgerton. Anem de vermell, avui. Això és una Home, que... l'Antoni Sí. amb el cavall. Quina alegria. Un rabo ben llarg i no, Vale, i no el del cavall. passió en un vèrtex. A veure, concentreu-vos, que el Perdó, Bridgerton perdó. ens dispersa. Intimitat, passió És per i Nadal. Està al vermella. tercer costat, M'ha pujat la Compromís. compromís. Compromís, Intimitat, passió i compromís. Vale? El compromís seria el que manté la unió. Vale, per tant, si tenim intimitat i passió, quin tipus de relació tenim? Llavors hi ha l'amor romàntic, com a Molt bé, tal. perquè no hi ha compromís, perquè no hi ha compromís. voluntat de que això perduri en el Continuï, temps. Perfecte, Llavors, anem a fer combinacions, Sí. Si això serien les arestes. perfecte. Si hi ha passió I i compromís? compromís, Vale, seria l'amor fatu. vale, que no hi ha intimitat, no? Que és Sí. una mica, és quasi Com follamigos, no? Com, Sí, una no? mica, sí, sí, exacte, follamigos. És que jo no he trobat... Jo no em sento... L'amor fatu, No? Vale. I després hi ha compromís i intimitat, Ah, molt bé. que seria un amor No hi ha sociable. passió. No ve de gust fer... No, jo veig com No, que va. bastant una amistat molt Frega, forta, la sí, veritat. sí, no? sí. Seria- És aquest sí, tipus sí. com de Amor. primer amor que comences i després portes com un any i de sobte és que és amic. Sí. No? I l'has de Sí, deixar. sí, ja És està. que jo crec que els amics... I entenc que també llavors la es relació bona ha de tenir les tres coses, no? Exacte. I de fet és Intimitat, molt xulo... compromís i passió. Sí, això, bueno, perquè el Toni no és tan fan, però aquí som dels fans. Ja. Perquè hi ha l'àlbum de la Rosalia i el Rabo Alejandro, que diu la Yolanda. El Rabo Alejandro. La Rosalia sap buscar-se els van homes. fer el evidentment. RR,
Sí. Bueno, no, no. L'actor aquest és molt lleig. Llavors tenen 3 cançons, que són Beso, Vampiros i Promesa, i en veritat són aquests 3 pilars del model triangular de l'amor, que és com es coneix, això que parlava Stenberg. Llavors, Beso seria intimitat, Vampiro seria de passió, i Promesa és el compromís. Llavors, bueno, evidentment, no els hi ha funcionat perquè s'anaven a casar i es veu que no. Però bueno, ho han intentat. Es veia venir d'un Sí, jo crec que era bastant fake, no passa res. Vale? Però què passa? Que tens això, tot funciona? No, perquè sempre hi ha conflictes. És natural que hi hagi conflictes. Sí, clar. Llavors, podríem posar... Comunicar, no? És aquest compromís, no? Portar-lo a terme, no? Comunicar-lo bé. Sí, no? sí, exacte. La comunicació és molt important, per això nosaltres que treballem en comunicació. Llavors, potser podríem fer un quadrat i posar la gestió de conflictes. És que és molt important, saber discutir. Bueno, però potser en un amor romàntic te la pela, no? Perquè com no tens aquest compromís, bueno, ja... sí. Bueno, però perquè et falta un. Sí, has de parlar, doncs, de comunicar, posa't un condó, no? Per exemple. Posa't un condó. Em sembla bé. Llavors, una mica el que volia relacionar-te amb això és una mica, doncs, tenim diferents maneres de relacionar-nos, no? Hem parlat, i doncs tenim també diferents tipus d'amors que existeixen, no? I això em sembla relacionar una mica amb també com que està passant últimament, no? Que és això que dius, que les dones han entrat al mercat laboral, no? I també les dones doncs, busquen un tipus de persona diferent, no? Sí. Busquen un tipus de relació diferent. Vols que et parli de l'estudi, oi? Sí, o sigui, no és un estudi, de fet. Jo crec que són bastants estudis que estan parlant d'aquest tema. És que és molt fort, això. És bastant fort. Sí. Quin tema és? És que les dones no tenim gent capacitada en el nostre mercat. Amoral. Bueno, si t'agraden les dones... O sigui, dedica... sí. O sigui, anem a fer una campanya per lesbianisme. No, diu, vale. L'estudi diu, vale? Jo l'he buscat. Va a la contra, però endavant. Va penjar VilaWeb i diu que una tercera part de les dones heterosexuals amb estudis superiors i valors feministes no tindran parella masculina, excepte si decideixen emparellar-se amb algú que no estigui, bueno, amb homes, amb estudis com més baixos i sense aquesta consciència podríem dir ètica, feminista. És molt fort. Sí que és veritat. O sigui, no sé, aquest estudi, aquest titular tal com està aquí, jo crec que pot ser una mica sensacionalista. Sí. Clickbaiting. No passa res. És una mica pesca clics, no? Però sí que és veritat, no, que jo crec que això sí que és una tendència, que és real, no? Que les dones, les noies estan pujant, no? En una certa consciència social i els homes justament doncs, no també estan... També perquè jo entenc, els hi toca directament, evidentment, sí. Sí, no, estan atacant els seus privilegis, evidentment, no? Sí. Clar, vols defensar al final els teus privilegis i potser des de al costat masculí, que això m'ho has de dir tu, bueno, no ho sé, no? Costa més deixar aquests privilegis de banda. Llavors, bueno, bàsicament que és veritat que crea més dificultats per trobar parella, perquè al final tenir una ideologia semblant és molt important. Llavors, clar, això és una mica una cosa que a mi em fa trontollat aquesta idea de Tinder, saps? D'això tot genètic, tot... No? Al final hi ha tantes coses diferents, tants factors que són socials, educatius, no? I de que realment doncs, és molt complicat reduir tot això a un... No, sí. O sigui, bàsicament que ens estan venent la moto, però per la cara. Literal. Perquè tenim tanta necessitat de trobar algú. Sí, i realment doncs, aquests algoritmes doncs, estan fent negoci una mica i... I ara cada vegada més, no? O sigui, com que necessitem socialment, com dir... Sí, no, realment... Trobo algú. Sí, la societat està construïda per tal de trobar parella i de viure en parella. O sigui... Sí, de fet, bueno, és el que parlàvem abans de per què busquem aquesta parella, no? O sigui, hem dit abans de voler continuar el teu material genètic, però si anem al passat i, bueno, no podem... Amb els fòssils no pots estudiar l'amor, però sí amb animals semblants a nosaltres, com els mamífers, no? Vale. I al final, si tu t'uneixes amb una persona, pues és més fàcil criar aquesta descendència, almenys fins que aquesta descendència tingui la seva pròpia independència. O sigui... Sí, o sigui, no? Que al final també hi ha una cert constructe social, o sigui, hi ha una certa pressió social, diguem-ne, no? Si vols que la teva generació, doncs, la teva espècie segueixi generant-se, doncs ha d'haver-hi una certa família, no? També... unitat. Sí, perquè a més és fort perquè quan tu t'uneixes amb una persona, no només t'uneixes amb aquella persona, t'uneixes amb la seva família, no? Sí, t'agradi o no, els teus sogres, els teus cunyats, que pot no estar bé, perquè això s'ha de mirar també, però pot estar bé perquè crees una xarxa
Sí, és veritat. I més, més diuen, no? I aquesta intel·ligència social. Sí. Bueno, no sé què diria aquí Karl Marx. Sí, no, Ara que ve el Nadal ja és que no sé què diria. Sí, no sé què diria tampoc ni Karl Marx al respecte, també, com a la família, com a entitat perpetuadora. La família, la mama i la nonna. Bueno, si et sembla bé, canviem ja una mica de tema, d'acord? Sí. Seguim Em sembla avançant. bé canviar de tema. Llavors, parlem una mica, d'acord, de... Sembla que Tinder ens estan venent la moto, com deies tu abans, no? Ens estan venent gat per llebre. I llavors, doncs, crec que hi ha molts exemples, no?, de que realment Tinder fa més mal que bé i de fet, tenim alguns exemples ara mateix Sí. que Ai, sisplau. ens estan entrant en directe, d'acord? A veure. Vinga, entrem-los. Estava eufòrica perquè l'algoritme m'havia dit que per fi m'havia aconseguit el match perfecte gràcies a una anàlisi biològica. Quan vaig quedar per la primera cita, resulta que era un gos. Tinder em va dir que hi havia hagut un error amb l'algoritme i que ho tornarien a provar. Al final he decidit donar-li una segona oportunitat al gos. I la veritat, m'estima més del que mai m'ha estimat un home. Així que, amb tot, contenta amb això de l'algoritme genètic. Vaig fer match amb una noia i la veritat és que superbé. Ens enteníem genial per xat, va haver-hi connexió, així que vaig dir-li de quedar. Quan ens vam veure, resulta que no era la Teresa, sinó el príncep Sikudani Onyekehwe, de Nigèria, que havia heretat una fortuna i necessitava un ingrés de 5.000 euros al seu compte bancari per a poder desbloquejar l'herència. Al final, la veritat és que, malgrat tot, el sexe està molt bé, així que content. Bueno, com podem veure, a vegades això dels algoritmes no és perfecte. O Sí, perquè... Sí, a vegades l'amor és inesperat, El trobem allà... M'ha regalat a Robot Dreams. En el principi, saps? Qui hagi agafat la referència l'haurà agafat. Aleshores, jo avui, com sempre faig jo, una mica de precaució envers els algoritmes. D'acord? Pensava que anaves a dir que anaves a fer una xapa. Bueno, sí, no serà això. Una mica de precaució i porta un plàtan. La típica classe de tercer amb un condó. Exacte. Nois, aneu en compte. No, vinga, va. Bueno. Jo t'escolto. Gràcies. Primera cosa. Si un algoritme t'està dient que li fotis un gapo i li enviïs, molt mala idea. Ho faràs? No sé. Molt mala idea. No, sí, fatal. Perquè es queden les teves dades. Exacte. De fet, va haver-hi fa un... No sé si coneixeu aquestes webs que tu dones les teves mostres com genètiques i tal, i llavors fan una reconstrucció de... El de l'ADN. El de l'ADN. Sí, que diu el percentatge de... El percentatge de raça, una mica quin és el teu arbre ancestral i tal, no sé quantos. Bueno, això té una certa base científica, és a dir, d'acord, sí que tu pots al final calcular distàncies genètiques a certes regions, que la base científica sigui suficient perquè aquests resultats siguin veraços ja és una mica més complicat. Però, la qüestió és que, hi ha aquestes empreses que fan els diners a través de tirar gapos, recollir gapos de la gent i calcular distàncies genètiques. Jo hauria dit que això era un model de negoci. Imagineu les seves oficines allà a l'armari dels gapos. Què? Sí. Llavors, doncs, és divertit perquè a finals del 2023, una empresa d'aquestes que es deia 23andMe, de 23 cromosomes i jo, va rebre un atac de hackers. Anava a dir els de trisonomia 20. I llavors, doncs, justament, les teves dades genètiques estan lliures per la xarxa. Vale, però això és perillós. Vull dir, sincerament, de cop no estic preocupada. Hauria d'estar preocupada. Vull dir, jo no vaig fer no vaig escopir. No, perfecte, per tant no s'està preocupada, no? Però sí que és veritat que en un futur, on potser la nostra manera, sí, o d'autentificar-nos, o de, doncs, jo què sé. Sí, de verificar la nostra identitat. Sí, doncs, jo què sé, imagina't que tu tens alguna certa cosa, anomalia genètica o alguna cosa i et volen atacar, saps? Jo què sé, saps? Que fort, no hi havia pensat, però sí que hem d'estar preocupats. Les teves dades genètiques és una cosa a la qual val anar molt en compte. I de fet, si voleu un exemple més proper, potser per Barcelona heu caminat algun cop i heu vist aquelles tendes que et fan fotos a l'ull? Sí, això és molt mala pinta, Fotos com de l'iris, que tu poses allà això als ulls els obres i llavors t'imprimeixen una foto del teu iris. Sí. Això és una cosa que no ho feu mai. No, i és que a mi em crea molt mal rotllo aquestes tendes. Ai, crec que no ho he fet, però ara tinc dubtes, Perquè té els ulls blaus i bonics, sí. Nosaltres com que som ulls marrons. Irene, no, són verds, amb això no s'hi juga. Aleshores, el que heu d'anar en compte, d'acord, és que els iris són igual que les nostres petjades dactilars. O sigui, són únics, també.
Vale? Llavors, doncs, hi ha certs sistemes que utilitzen els iris com a mecanisme d'autentificació de que ets la persona que estàs dient que ets. Sí. No, crec que l'oftalmòloga ja està, Jo soc molt hater, però haig de dir que m'ha temptat, Llavors, clar, has de tenir en compte que tu estàs fent que una gent random, que tu no saps aquella empresa què fa amb això, que et faci una foto a l'iris i que després vés a saber que pot utilitzar-la, això. Vale? Per tant, crec que hem de començar ja a tenir una mica de precaució de temes biològics de què fem amb les nostres dades genètiques, biològiques, el que sigui. Vale? Sigui d'ADN o sigui... Sí, compte, si us demanen el vostre ADN, que penseu que pot ser de moltes formes, pot ser amb saliva, pot ser amb... Bueno, si l'iris no és l'ADN, no és ADN, però sí, són... patrons únics que tens Vale, tu per identificar. La idea una mica és ja començar a malfiar-nos d'aquestes aplicacions que ens estan demanant, un Tinder, per exemple, que ens està demanant. Tu has gastat Tinder o no? No, és que no tinc mai Tinder. És que em nego. És que no et cal. No és perquè no em calgui. Jo no vull que em jutgin amb una foto, perquè jo amb la foto no dic res, jo. D'acord. Tu vols l'olfacte, tu vols la suor. Sí, jo vull samarretes suades de 48 hores, sisplau. Això et posa... Bueno. Em posa, sí. Vale. Fueguito, emoji berenjena. Vale. Aleshores, jo el que volia comentar-vos una mica avui és el tema dels algoritmes, d'acord? Perquè al final Tinder té aquesta idea, no?, de doncs, trobar la parella adequada, no? I realment això funciona, no funciona, i com funciona. Ja, exacte. És matemàtic. I realment doncs, estan fent funcionar o és una màquina més de treure diners, d'acord? Aleshores, imaginem-nos, no? Tenim aquesta aplicació de Tinder que ens diu, ens ensenya persones i ens agraden o no ens agraden. Teniu alguna idea de com pot ser com pot decidir Tinder quina persona t'ensenyarà? O sigui, com pots saber qui pot agradar-te? Jo això ho sé. Com ho saps? Va, explica'ns-ho. O sigui, jo crec que això, no, van comentar que tu quan et fas el teu perfil és com que l'algoritme ja et cataloga en una certa nota, no? De l'1 al 10 o alguna cosa així. Jo vaig veure alguna cosa així. No ho sé. O sigui, jo vaig veure que com algo que a partir del teu perfil l'algoritme és com que et diu, vale, pues a lo millor ets un 7. Pues a partir d'aquí, totes les persones que et surtin, no et sortirà tot el baremo de totes les possibles persones que tens. Perquè també pots capar. Vale, una mica a veure, però per respondre la pregunta, us faré una pregunta, potser us sona més. Netflix, Spotify, aquestes coses les utilitzeu? Sí, és horrible perquè m'alimento de les meves merdes. Vale, llavors, Netflix t'ensenya una pel·lícula, t'ensenya tal. Com sap Netflix quina pel·lícula et pot agradar? Per les que mires i per el que dius al principi, que et demana quines t'agrada. No. Sí, per al temps que mires. No? Netflix el que fa, d'acord, és recull totes les pel·lícules que t'han agradat a tu. I compara a quines persones li han agradat les mateixes pel·lícules que tu. I potser aquestes segones persones, a part de totes les que has vist tu i totes les que teniu en comú, li ha agradat una tercera pel·lícula. I llavors, com teniu gustos molt comuns, doncs dirà, ei, doncs aleshores aquesta tercera pel·lícula que li agrada a l'altra persona, potser a tu també t'agrada, perquè teniu gustos molt semblants. Vale? I si alguna pel·lícula no t'agrada, tampoc te l'ensenyarà. D'acord? Això són el que s'anomenen els algoritmes de filtratge col·laboratiu. És a dir, a través de persones que tenim gustos en comú, ens recomana el que ens agrada, que encara no ens hagi recomanat. Però és que a mi no m'agrada que em recomani. Jo vull veure coses que també no m'agradin. Bueno, doncs el problema és que això, a llarga escala, no monetitza, perquè realment el que està monetitzant totes aquestes plataformes és el tenir bons algoritmes que, doncs el TikTok, per exemple, és així. El TikTok t'enganxa i és la manera com fan diners, perquè t'enganxa perquè entres en el nínxol de la gent que té els mateixos gustos i que els agraden els mateixos vídeos. Però és que quan t'agraden els gustos, perquè jo miro un vídeo de patinatge i tot és patinatge, i miro un vídeo de tal, i podríem pots entrar parar, en com m'agraden moltes coses. en com la societat ens porta bueno, cap a ara un s'ha quedat cercle. en Wicked i jo feliç, Sí. que es quedi en Wicked molt de temps. Sí, ets obsessions. Ja veus què, Toni. Llavors, una mica, el Tinder, totes aquestes aplicacions, funcionen de la mateixa forma. Sí. D'acord? Amb una petita diferència, que al final és que tu vols que el like sigui mutu. No és que tu vulguis que t'agradi una pel·lícula, sinó que vols que t'agradi una persona i la persona li agradis tu. Vale? Llavors, una mica el seria el mateix, no? Si jo què sé, bueno, ja fem un exemple, no? Doncs, per exemple, tenia quin exemple escrit? Vale, sí. La Julieta, per exemple, imaginem que la Juliana Canet li dona like a la Julieta. Vale? Qui és la Julieta? Ah, sí. La de M'agrada a mi, sí. Llavors, si a altres persones a qui els agrada la Julieta també els agrada, jo que sé, la Musca, doncs aleshores a la Juliana se li ensenyarà la Musca. Vale? Ja, sí. Llavors una mica va en aquest rotllo. Vale? Llavors, a part d'això, a Tinder en el seu temps, ara crec que ja no utilitzàvem bé això, utilitzava un sistema d'Elo, que es diu com els escacs. És a dir, que a tu se't col·loca una mena de rànquing d'atractivitat
i llavors quan reps un like puges en aquesta escala i quan no el reps... Uau, això és molt... Black Mirror, sí. Sí. I llavors Sí. la idea és que si a la persona que et fa like és una persona que també està molt amunt d'aquesta escala, aquest like val més. I en canvi, si està molt a baix de l'escala, és molt És pervers. Black Mirror total, Vale? Oh. Llavors, lo divertit és que tot això que estem dient-nos així, en realitat és una cosa que és supermatemàtica. Això són algoritmes que és agafar matrius, fer-ne diagonalitzacions... No pots fer matemàtiques d'amor. Sap greu. Bueno, doncs al final Tinder una mica el que fa és això, és agafar les atraccions que té la gent, ficar-les literalment en una matriu i llavors aquesta matriu doncs, en fas una diagonalització i pots trobar una mica doncs, quines són les connexions que optimitzen aquest emparellament. Vale? O sigui que tot al final és matemàtiques. Quan et preguntin per què serveixen, doncs per trobar parella. Llavors, hi ha un problema, hi ha una cosa molt xula, molt xula, una merda, molt gran, però que és molt interessant, que és que realment aquest tipus d'algoritmes així de filtratge col·laboratiu, que són bastant interessants i realment són molt fàcils d'implementar, realment porten molts biaixos. Perquè penseu que al final tu, per poder recomanar gent, necessites dades de gent que hagi donat like o no hagi donat like, i llavors depèn molt de les primeres persones que van tenir aquesta aplicació què van decidir. Perquè una mica aquestes persones decidiran al final qui se li ensenya a la resta de persones. Però les primeres persones eren les més necessitades. Bueno, llavors, el que sol passar amb això és que els gustos d'unes poques persones acaben repercutint en el que se li ensenya a les altres persones. I això el que porta és a moltíssima discriminació. Sí. O sigui, està estudiadíssim que, per exemple, als Estats Units, les dones afroamericanes reben constantment un 20% menys de likes que la resta de dones. Uau, que fort. Perquè... I més, hi ha més gent afroamericana. I perquè l'algoritme, pròpiament, per definició de l'algoritme, està creat així. O sigui, s'hauria de crear d'una altra manera diferent, però aquest tipus d'algoritmes funcionen així. I llavors, per això el que fan és que Tinder, per exemple, té una aplicació segona que és Tinder només per persones latines, per exemple, o per persones afroamericanes, no? Perquè així és la manera de suplantar una mica aquest biaix intrínsec que té l'algoritme. Això és com posar un bueno, parche. Sí, totalment d'acord. Però és com el Tinder dels que... de religiosos, de... Sí, exacte. De nínxols. Tu has d'anar a nínxols, perquè aquest tipus d'algoritmes no visualitzen els nínxols o les persones minoritzades. I ja està, més o menys és una mica tot el que... O sigui, que anem en contra totalment del Tinder. Vale, espera un moment. Sí. Jo he confessat, tu t'has fet Tinder? Jo sí. No. I què? Què de què? Sí, o sigui, jo crec que hi ha una... T'ha funcionat? Hi ha llegit estudis científics al respecte de quan més temps portes a Tinder, més correlació té això amb estar de depressió i companyia. No estic dient... Veus, jo per això soc tan feliç. No ho dic per mi. Vale, què? No estic a Tinder. Però vull dir que al final Tinder no busquen la teva felicitat, no busquen el seu rendiment i llavors el que fan és molt generar aquest reforç intermitent. Sí, bueno, de recompensa. Sí, quan tu tens una recompensa que és imprevisible però té una certa freqüència, doncs això genera aquesta addicció. Sí. Aquesta dopamina, no? De, ui, he tingut un match, no? I de sobte, i quan se t'està acabant, te la tornen a donar, no? Jo només vull dir una cosa. Digue'm. Que si volen lligar amb nosaltres, que escoltin la hipòtesi absurda i després en parlem. Perfecte. Bueno, llavors una mica això és tot, d'acord? Jo només vull dir que els algoritmes, doncs, a vegades tenen biaixos, són perillosos i no necessàriament porten al que volem. Que l'únic algoritme important és el del cervell. Exacte. I que l'hem d'entrenar. I com entrenem el... Com entrenem el nostre cervell? Com el foquem fucking fort al nostre cervell? Amb cultura. El culturista! Ai, com em posa la cultura! Nosaltres sí que ens posa la cultura perquè és el que ens connecta, és la nostra relació de, com es diu? Sí, i saps què, Irene? Compromís, sí. Aquest cop no he portat un llibre. No pot ser. Ho has fet per impressionar-me. Home. Sí, ho sabia. I què t'has portat? Jo he portat un joc. Un joc? Un joc d'ordinador? Bueno, és un joc web. Vale. El paralògic. Es diu Monster Match. Vale. De què va? És un joc on bàsicament tu ets un monstre, et fas un perfil de Tinder, i llavors tu has de donar like o has de xatejar, llavors l'objectiu una mica és aconseguir el màxim número possible de matches. Però sent com lleig. Bueno, no, tothom que ja són monstres. Vale. I llavors, el divertit és que comença sent un joc així divertit, però al final t'acaba explicant una mica com funcionen tots aquests algoritmes i tots els biaixos que hi ha. Wow. Per tant,
Monster Match. Vale, podeu jugar-hi jugarem. algun dia. És molt ràpid, Pues a veure si fem match en aquest joc, també. Vinga. Jo us porto... Què us Sí. porto? No porto una pel·lícula, tampoc, per Molt bé. impressionar-te, però Vale. porto una cançó. Ah, És que flipa, perquè ara estic en un moment, ja et dic que només Expansiu. no busco amor romàntic, sinó, exacte, expandir una mica la meva carrera, jo què sé. sexual. Llavors, m'agrada una cançó que es diu Pop Top 40, que és de la pel·li Mo Better Blues. Us esteu rient? No sé què és. Joan, Jo no dic. tu hauries de venir aquí, que a tu t'agrada el sexe. Oh, què diu, home? Sentim la veritat, Joan. Sí. Ens agrada el sexe. Vinga. Vale, però llavors la cançó, Sí? bàsicament, és una crítica que tot parla de l'amor, i llavors va descrivint com moltes cançons, tot parla d'amor, tothom està boig parlant de l'amor i el que sents, no? I el que fa sentir a través d'aquestes lletres. És a dir, fa una anàlisi com de totes les cançons del passat amb una sola cançó, i ho fa com rapejant amb música de jazz. Bueno, a mi em flipa Vale. això. O sigui, a mi això m'alimenta Vale, però el què té meu a veure això cervell. amb l'amor? Que parla d'amor. O sigui, Ah, la vale, cançó, vale, perquè la cançó té un nom raro, però Sí. parla de l'amor i la bogeria de l'amor. Ah. A través de totes les cançons, perquè diu que escolta la ràdio i que només sent cançons d'amor, i Ah. parla de les lletres de l'amor. Ah. Sí, t'ho juro. I ho mescla amb jazz. És que és molt... És que La Maria està jo- buscant a Spotify. jo us no faré. Sí, l'estic buscant. Sí, Molt bé, molt sí, bé. és llarga. Vale, Bueno, què? molt bé, ja està. Escolta-la, ja ho podem plegar. Toni? Vale, llavors jo, Sí. per acabar, per anar tancant, jo recomanaria a tothom, i també m'ho recomano a mi mateix, desinstal·leu-vos Tinder, vale? Que no fa falta. Vale, però nosaltres seguim parlant Sí, tu i jo ja ens hem donat, aquí. ja ens hem donat el número Sí. i pensa que en Tinder veu que has intercanviat un número, això et fa pujar números també en aquest Estem al rànquing. rànquing. Jo només vull... Bueno, Sí, a mi digues. m'agradaria acabar com escoltant... És que, Digues. vale, he parlat de Rosalia el Rau, així com a Sí. parella que s'ha trencat. Vale. És que la Maria té un do. D'imitar la Rosalia. Sí. Doncs vinga, marxem. Marxem escoltant la Rosalia. Bueno, et sembla bé? Em sembla perfecte. Maria, deleita'ns amb la teva Rosalia, parlant de l'amor, parlant del que vulguis, i ens I veiem al enamoreu-vos de la proper Maria. episodi. Pues el amor, ¿no? Es un tema que me inspira mucho. No sé, pues... No, creo que pues lo que habéis dicho me ha parecido súper interesante y que es un motor, yo creo, a la hora de componer, de composar música. Perdó, és veritat que és en català. Because I speak a lot of languages. Bueno, en català, sí, i això, que l'amor és preciós. Jo sóc molt romàntica i no sé, pues, què puc cantar? Voleu que canti? Ai, ja ho he dit així directe. Vinga, ens despedim de la hipòtesi absurda cantant. No despechada, loca. No sé si és la més romàntica, però adéu. Ciao! Despechao, Adéu. La hipòtesi absurda és un podcast que és possible gràcies al suport de la Fundació Catalana per a la Recerca i la Innovació, Ajut Joan Oró 2024, i possible gràcies a la màgica edició de Joan Misses i a la locució divertidíssima de la Maria Florença. I si el nostre disseny és xulíssim, és gràcies a la Gemma Rozas. I moltes gràcies també a l'associació Boca Ràdio que ens ha cedit l'espai a l'Espai Jove Boca Nord.